Dos directors mallorquins han creat un nou concepte de curtmetratge. Es titula Microfísica i, a més de contar una història de 17 minuts, permet que cada internauta se'n faci la seva pròpia versió. Els directors també han penjat seqüències, imatges i sons per crear noves històries. Aquests dos joves mallorquins han revolucionat el món del curtmetratge. Han fet de Microfísica una aposta molt original, i és que els seus creadors han deixat a internet seqüències, imatges i sons per a que els internautes puguin fer la seva versió a casa seva. Així de senzill, amb un simple clic, qualsevol es pot convertir en director. Jo crec que són pioners, o sigui, aprofitar les remescles, concepte d'obra derivada en ficció, amb uns personatges, amb una història, amb un viatge, això sí que és totalment nou. Si alguna persona és capaç, amb els personatges que hem dibuixat, en la producció que hem fet, fer una cosa molt potent, o més potent del que hem fet nosaltres, l'han de conèixer, aquesta persona. Però Microfísica és més que un experiment. Són 17 minuts d'una història gravada en vídeo d'alta definició entre Chicago i Barcelona. El curt narra el viatge que fan per motius laborals dos joves. Els autors de la cinta, que va guanyar un premi als Estats Units, creuen que s'han de potenciar més els directors illencs. Jo crec que no només promoure l'audiovisual a Balears, sinó el que a nosaltres ens agradaria fer un poc ara. Promoure un pot de pont entre Barcelona i Mallorca. Estem a prop, hi ha molts de recursos a les dues bandes i tant d'un costat com de l'altre se pot aprofitar un poc una simbiosi molt interessant. Del cel de Chicago al cel de Palma, amb la imaginació i les ganes de fer feina, no hi ha res impossible per a aquests joves creadors de les Balears. Són la parella musical més famosa.